Bé, bona nit. No sé si dir gràcies és prou. He de dir que enhorabona també als companys que han treballat. He de dir que heu treballat molt, la documentació, buscant, mentre estava mirant el vídeo, dic com s'ho han fet, tant per l'Antoni Prats, Rovira, Pau, tantíssima gent, tantes coses. Tampoc no m'esperava que un amic admirat, mestre i president de Joan Francesc Vila Lliguera, tant sí que ho sabia. En fi, que estic realment aclaparat per tantes coses. Quan a un li arriba un premi d'estos, que està tant a sa cara tranquil·lament fent les seves coses, sona el telèfon, s'ha català, mira, t'han donat un premi. El primer que passa és que deixes de fer les coses que estaves fent i estàs unes hores que no pots fer res perquè no pots fer res. I comences a pensar i dius, però què he fet jo? Què he fet jo? I no és falsa modèstia, un no és conscient d'haver fet tanta cosa. I arribes a la conclusió d'aquell vers de Jaume de Sant Jordi que diu, sempre que sí que és veritat, I fight molt de bé amb tots els bons que em trobo en companyia. Per què això? Perquè arriba un moment en la vida en què tu vas forjant els principis, les maneres de pensar, i en aquell moment has de casar aquells principis amb la praxi i has d'actuar en conseqüència d'allò que penses o allò que has après a pensar. I jo crec que una de les coses que més admire, la molta gent que admire, és la coherència entre aquests principis cecs, els que siguin, i la seva forma d'actuar. En el meu cas, evidentment s'ha dit, va ser l'idioma, i això he d'agrair a mi Carles Moret Castellà, que van viure junts aquell descobriment de l'idioma. Van descobrir no la llengua parlada que van parlar tota la vida, i a més tranquil·lament, i a més jo estic segur, a la manera que tenim aquella forma de parlar, que és la de molt pròxim als nostres clàssics. Penseu que el Dies Marc, per exemple, festejava al costat a Pedreguer, per exemple, o a Martorell, al senyor Michaló, que tot això ho tenim, estem en Terra Santa, diguem-ho de veritat. Però descobrir la llengua, vam descobrir el vell Jalàs, de la plaça del Consell, allí vam començar a descobrir les primeres coses. I vaig descobrir també la llengua escrita. Un dia vaig trobar que aquella llengua que jo parlava també s'escrivia i que tenia darrere tota una sèrie de coses que ens havien amagat. Tot això s'aprèn o es viu al mateix temps perquè hi ha uns referents, hi ha unes persones que tu veus i que aquelles persones això ja ho saben i t'ho mostren. Això serà més lluny per no parlar de referents més, diríem, geogràficament llunyans, per parlar més en un àmbit més estrictament local. Per exemple, en aquells anys jo vull recordar el Josep Antoni de Besa, aquell advocat que en el seu moment era d'aquells que ja defensava aquestes coses que defensem. Clar, per a un xiquet de 15 anys, pensar que un senyor advocat en aquell moment ja feia aquestes coses és reforça. El senyor Vicent Balaguer de Castellà, que per mi també és un referent, o Sebastià, o molta gent en l'àmbit local, que d'alguna manera reforçaven aquell adolescent que començava a aprendre aquestes coses. Amb el temps, que són baules d'una cadena, en el nostre cas, cada volta és més llarga i més antiga, i que construïm la nostra etapa de la història sobre la base dels referents que hem tingut i la deixem als que vinguin darrere que facin el que creguin que han de fer. I d'una altra manera torno a citar un altre poeta cantautor i que d'altres continuen el que nosaltres continuem. I sí, la llengua és el tret més identitari que tenim i en això segueix les paraules del nostre Joan Francesc Vila, del nostre admirat mestre Joan Francesc Vila. L'orgull de la llengua. Estar orgullós de tenir una llengua important que parlen molts milions de persones. I no estic parlant de reivindicar la llengua, de reivindicar només l'ús de la llengua. Estic parlant de reivindicar-la en tota la seva amplitud,
en tota la seva història, en tota la seva riquesa dialectal, en tots els clàssics, vivim en terra de clàssics. I així faig referència a un altre poeta, que ho hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa. I si em feu seguir una miqueta el vers, si em deixeu, acaba dient, escriu, perquè seguíssim el recte camí d'accés al ple domini de la terra. I és que, amigues i amics, vivim un moment històric. Som un poble, com diu Joan Francesc Mir, no sabia que vindria, i ara he de citar la procedència, un poble amb passat polític, són paraules seues, amb passat polític, i molt important. Si feu la paràfrasi d'aquell famós discurs de Pau Casals a l'ONU, allà en català, canvieu català per valencià i podeu dir exactament les mateixes paraules. Un parlament més antic que l'anglès, un parlament més antic que l'espanyol, etc. Hem de ser orgullosos del nostre passat polític. I per primera volta, probablement des de 1707, en l'època moderna, els valencians estem en condicions de fer política. Però jo soc un indisciplinat que no és capaç de militar en el sentit estricte d'un partit polític, però admiro la gent que ho fa. Admiro la gent que ho fa perquè ara és hora també, és hora de fer política. I de quina política? Estem parlant d'una política nova, una política nova que s'ha de basar en el diàleg, en els acords, en el pacte. Tenim un passat pactista que la història oficial ens ha volgut amagar, en el pacte i el honestedat. Hem de fer la política tal com demanava vostè, política a favor nostre. L'hora de fer política, amigues i amics, el deu entendre d'un indisciplinat que no milita un partit. Ha de començar, evidentment, per rescatar persones, que és un lema de compromís, rescatem persones. Les persones són la primera cosa que s'ha de rescatar, la primera cosa que s'ha d'atendre, que un bon governant ha d'atendre. Però els valencians no en tenim prou rescatant persones. Necessitem més coses. Hem de rescatar el territori. El territori no perquè hagi estat objecte, que també, de l'especulació, de l'urbanisme desaforat, de les agressions mediambientals, no només això, sinó el territori com a espai d'identitat. Els valencians ens hem de reconèixer en un espai que és el nostre, que és el definit per la història. Mira, Dixit. I no només això, sinó que també hem de rescatar la història. La història no només en tant que matèria escolar, no només allò que s'estudia. Diu Joan Francesc Mir, la història que no s'assumeix com a pròpia, que no es comparteix socialment, que no forma part de la memòria col·lectiva, no serveix per a res. Tenim la història, hem de fer de la història un argument identitari més. Hem d'educar-nos en la nostra història, compartir-la i exercir-la, perquè això també ens dona un tret d'identitat. Faríem 1000 proves, però tenim tants referents històrics, Jaume I, però el catòlic, però el gran Martí l'Humà, Vinatea, Raimon, l'Arxiduc Carles, els Maudets, els moriscos, el general Basset, etc. Això és la nostra història. I això ens identifica, i això ens ha d'unir, això és el nostre patrimoni amb el qual podem posar-nos davant del món i ser escoltats. I en la reivindicació de tot això, amigues i amics, jo crec que va bé una última referència literària, un passatge al tirant Blanc, en què s'ha de d'hostigar l'enemic. Tirant i les seves tropes de l'emperador han de baixar un vaixell, han d'hostigar l'enemic, han de desembarcar, hostigar l'enemic i tornar a embarcar. I Tirant diu, jo seré el primer que desembarcarà i l'últim que embarcarà. És a dir, el primer que comença l'ofensiva, el primer que comença l'operació militar i l'últim que l'acabarà. Jo, si m'ho permeteu, amigues i amics, m'agradaria presentar-me voluntari, modestament, a fer aquest paper, estar on hagi d'estar el primer de tots. Però com que suposa que hi ha molts voluntaris per a fer això,
jo m'apunte a ser un de tants voluntaris, amb vosaltres segurament, per a fer aquesta operació i prestar-vos a l'Estat per retornar el nom de cada cosa i per seguir per tindre el domini de la terra. Moltes gràcies i bona nit.